Bé, en aquesta Diada Nacional de Catalunya, avui commemorem la reivindicació dels nostres drets nacionals i, per tant, estem a costat de les llibertats del nostre poble, seguint el mandat de l'1 d'octubre i el mandat del poble que democràtica, cívica, pacíficament es va manifestar l'any passat i ho fa any rere any en aquesta Diada Nacional, però alhora no podem oblidar que estem en un moment de poca normalitat pel fet de que tenim gent a la presó o gent a l'exili pel fet d'haver donat la veu al seu poble. I per tant, no podem deixar de reivindicar que aquesta no és una diada normal i que per tant estarem al costat de les llibertats i de la democràcia. Sempre al costat de la llibertat, de la democràcia i reivindicant sempre els nostres drets civils, socials i nacionals. Ah, no te guardas. ¡Para!